Molt honorable senyora presidenta del Parlament, honorable conseller, senyores i senyors diputats, amics i amigues del Consell de la Gent Gran. Soc Antoni Strubel, diputat de Solidaritat, tinc 59 anys i per a mi és un honor participar en el ple de l'experiència. Perquè aquest sector d'aquí no tingués una tortícolis, m'han donat permís de parlar des d'aquí i ho faré amb molt de gust. El meu avi, Josep Trueta, quan em parlava de la gent gran i de la seva progressiva marginació de la vida moderna, tan lamentablement produïda, sempre em recordava una cosa, que les més glorioses pàgines de la història del segle XX les havien escrit dos avis, dues persones grans. A nivell internacional, el Mahatma Gandhi, i a nivell català, en Francesc Macià, l'avi. Recordava que va ser amb més de 70 anys que aquests dos prohoms van fer les seves millors gestes humanes, polítiques i socials. I segur que podríem parlar d'àvies, també, de la Marie Curie, de la Isabel Vilà, menys coneguda, o de la Marta Mata. Per cert, ja que parlem de personalitats, vostès em permetran de fer una petita abraçada pública, aquí que estem en el Parlament, al senyor Josep Maria Terri Cabres, que ha tingut un greu accident a l'eix transversal. Des d'aquí estic segur que interpreto el sentiment de tothom en traslladar-li una abraçada de tots. Vivim en un període de gran inquietud social i econòmica a la qual la gent de totes les edats està cridada a protestar en un grau o altre i a indignar-se. Segons els mitjans de comunicació, tan immersos en la cultura del que podríem anomenar aquí la jovecràcia, ha estat la gent jove que ha protagonitzat aquesta protesta contra una societat on el mercat sovint mana sobre els polítics, i ho hem de dir els propis polítics, i on els grans interessos manen més que les ideologies sovint, tristament. Doncs la paradoxa de tot plegat és que tot aquest rebombori d'aquests últims temps, aparentment tan jove, de fet l'ha encès un venerable escriptor i activista francès de nom Stéphane Frédéric Hessel, que té 94 anys. Ell ha proclamat, com vostès, que aquest món necessita canvis en profunditat, entre altres coses, en l'actitud envers la seva gent gran. I una persona no jove, com l'Arcadi Oliveres, n'ha estat un defensor d'aquestes idees aquí. Qui ha dit que els avis estan jubilats i no els interessa el que passa? Qui ha dit que no som capaços també de canviar les coses? A mi m'ha arribat al cor el contingut d'una de les ponències llegides avui pel senyor i la senyora Picola, el senyor Bertran i el senyor Guinot. I m'ha cridat l'atenció un punt que s'hi ha llegit i que deia: a les persones grans de Catalunya no ens agrada el que veiem, ni el que està passant darrerament en el nostre país. No ens agrada. Que bé farem els parlamentaris d'aquest Parlament de fer cas d'aquestes paraules? Sé que és un tòpic que a la gent gran de totes les generacions els sembla malament la direcció que ha agafat el món, que veuen de grans. La gent gran, que em rodeja a mi en la meva vida particular, m'ho diu pràcticament cada dia. I penso que té més raó que no en èpoques passades. Hi ha raons per pensar que sí, que no és un bon moment per ser una persona gran. Quan? Per tecnologia, per coneixements, per evolució política, teòricament almenys, no hauria d'haver estat el millor de la història de l'home. Està en risc, però, allò que la vostra generació, i quasi la meva, va ser la primera en poder gaudir, la societat del benestar. Com recollia una ponència amb molta saviesa, s'està retallant d'una manera important el que diu que són molts dels avenços que tant ens havia costat. I és així. Estem patint importants retallades en sectors claus com sanitat, educació i benestar, com han dit altres parlamentaris abans meu.
Les pensions estan congelades i es demana que els metges, que tan important paper fan de cara a la gent gran, renunciïn a part de les seves retribucions. Fer passos enrere avui d'aquesta manera en el nou mil·lenni és un fet inacceptable, mentre els responsables polítics i els banquers sovint tenen els salaris que tenen sense apenes renúncies. Una conseqüència d'aquestes retallades ha estat l'eliminació de les nostres caixes d'estalvi i les seves obres socials, cosa pel qual hem protestat ben poc. Un altre ha estat el veure dessagnar l'economia catalana fins al punt de l'extenuació amb l'espoli fiscal que practiquen en una nació, la nostra, que reconeixen que és la base del manteniment de la caixa comú de la Seguretat Social a nivell estatal. Si això no és una injustícia, ja em diran vostès què és. I davant d'això hem de ser realistes, com ho sap ser la gent gran. O fem un autèntic esforç a exercir el dret a decidir, com a catalans, o aquests problemes iran agreujant-se en el futur. Si volem assegurar un futur millor per a les pensions, si volem mantenir el benestar de la gent gran i garantir un futur on els grans puguin aportar la seva saviesa a la societat, aquest país ha de fer un pas endavant i exercir el seu dret a decidir el futur, a decidir completament la seva política de cara a la seva gent gran i poder tenir una política econòmica pròpia, com sempre ha demanat la millor tradició del catalanisme. Per aquestes finalitats, el meu grup Solidaritat es posa a la vostra disposició i em demano en veu alta si les coses d'aquest país anirien tan malament si vostès fossin aquí no només el dia de l'experiència, sinó tot l'any. Moltes gràcies.